La Generalitat està fent una radiografia de la producció alimentària ecològica a comarques gironines per tal de poder establir sinergies comunes en la comercialització. El creixent augment de la demanda de productes gourmet, ecològics i artesanals comporta nous reptes al sector, que s'han plantejat avui a la jornada Reptes i estratègies de diferenciació del sector food. La demanda de productes gourmet, ecològics i artesanals ha obligat a canviar les dinàmiques d'un dels sectors punters de la demarcació de Girona, com és l'agroalimentari, una situació que planteja nous reptes, alguns dels quals s'han plantejat a la jornada Reptes i estratègies de diferenciació del sector food. Tots volem facturar més, tenir més marge, exportar i fer productes diferencials, no? Per tant, això és evident i, per tant, aquí hi ha una idea interessant, que és que hem d'apostar per estratègies de diferenciació, no? Per estratègies que ens aportin més marge, no? Que ens facin sortir del comú dels competidors. Tot i aquesta diferenciació, el sector també necessita trobar sinergies per afrontar reptes comuns, i aquest és el sentit del projecte de dinamització de la indústria agroalimentària ecològica de les comarques gironines que lidera la Generalitat. Aquí el que pretenem és fer una radiografia de l'estat actual per veure quins productors ecològics tenim, quina demanda és la que hi ha, intentar buscar aquest vincle entre ells, perquè hi ha molts productes ecològics que es consumeixen aquí que venen de fora. Llavors és veure si és que no en tenim, si és que els tenim i com lligar molt millor, seria un impuls i lligar molt millor tot el tema de la comercialització. Per la seva banda, la Diputació de Girona també treballa en el foment de la creativitat de les empreses, amb propostes com el Girona Excel·lent. Sobretot perquè moltes de les empreses de les que acaben presentant-se són petita empresa o mitjana, o fins i tot moltes vegades familiars. Aquest esperonar, aquesta il·lusió, no, per pensar quin producte presentarem, com el millorem, jo crec que això, només això ja fa que generi un altre caliu a l'empresa, a l'organització, generi il·lusió, generi ganes d'avançar, generi ganes d'innovar. En la jornada que s'ha celebrat a l'Auditori Josep Irla de la Seu de la Generalitat a Girona, també s'hi ha pogut veure casos pràctics, com l'exposat per l'Associació d'Empresaris Productors de Venda de Proximitat de Girona.